Club 21, a Ràdio 4. Com sabeu, l'any 1980 neix aquest país una empresa important de prestigi, es diuen Sanahuja Miranda. Tota la informació la teniu a sanahuja-miranda.com. En definitiva, un despatx d'advocats i economistes molt adreçats a serveis a pimes, i tenim aquí el director de l'àrea fiscal del despatx Sanahuja Miranda. Com moltes setmanes ens fa il·lusió tenir-lo, el Xavier López. Xavier, benvingut, bon vespre. Bon vespre. Escolta, parlem aquests dies d'un tema important, que és la declaració de renda, la declaració d'Hisenda i de patrimoni. Seguim en aquesta campanya. Jo et preguntaria quines coses a destacar durant el que portem de període de declaració, Xavier. Quines serien les que podem destacar més clarament? Et diria, de manera general, que estem tenint una sensació, percebent una sensació de que el contribuent notem certa frustració perquè potser les expectatives de la reforma fiscal que va entrar en 2015 no s'estan complint. I l'impacte fiscal està sent o residual o fins i tot en ocasions negatiu. Carai, interessant aquesta apreciació. Escolta, és cert que ha desaparegut definitivament aquella deducció pel pagament de lloguer de l'habitatge habitual? Això és així? Eren matisos. Matisos. Sí, és cert, ha desaparegut a partir del 15, però aquells que tenien dret a deducció per pagament de lloguer d'habitatge habitual abans del 2015, mantenen el contracte, vull dir, continuen tenint dret. Això, deducció estatal, i l'autonòmica es manté, l'autonòmica de Catalunya. Es manté, aquesta. Escolta, la deducció per la hipoteca pagada per l'habitatge habitual, com està? Això és important. Aquesta va desaparèixer el 2013. Tot i que molta gent dirà jo continuo aplicant. Molta gent dirà no m'he enterat, no? No m'he enterat, no? Ara m'ho diu. Però en realitat, perquè hi ha matisos també, complicat això de la fiscalitat. Va desaparèixer a partir del 13, però les hipoteques anteriors, si compleixen els requisits, encara es poden. Hipoteques, vull dir, els pagaments d'hipoteca per habitatge habitual encara poden aplicar, anteriors al 13, hipoteques anteriors. Molt bé. Escolta, s'ha de pagar l'IRPF pel descompte d'aquell famosíssim pla PIBE quan comprem un vehicle nou? El descompte de trampa. Descompte trampa. Hosti, el Xavier és un home que ens dona molta llum sempre, Explica'm això del descompte trampa. S'ha de pagar el pla PIBE. Això és sorpresa, ja no tanta sorpresa, però continua la gent... Anem despistats encara. Sobtant-se d'aquest tema, no? És a dir, el pla PIBE està molt bé, és un descompte, molt content quan te l'apliquen, però després això va a la base general de renta, com a guany patrimonial, i diguem-ne, per fer-nos una idea, és com si guanyessis 1.000 euros més de nòmina. És a dir, que va a la renta general, va a escala, i per tant la tributació pot ser del 20 i pico, del 30 i pico, i pots pagar dels 1.000, doncs 200, 150, 300, que després són, no fa gràcia. Importants aquestes orientacions que ens dones. Escolta, per acabar, quines recomanacions consideres oportú posar de manifest allò per fer un tancament del tema, Xavier? Potser reiteratiu, però considerem que és important que si durant el 2015 s'ha obtingut algun guany patrimonial, és convenient assessorar-se. Entenem que és imprescindible si el contribuent té més de 65 anys, a la mesura en què hi ha bonificacions fiscals molt importants. I després, també és molt aconsellable, quan s'ha cobrat rendiments o s'han obtingut rendiments que no són recurrents, que són atípics, indemnitzacions, assegurances, etc. Escolta, claríssim, Xavier López, director de l'àrea fiscal del despatx Sanahuja Miranda. Gràcies, Xavier. Fins la setmana que ve. Un plaer. Gràcies a vosaltres.